Els demanen 3 anys i mig de presó per sortir al carrer en defensa del barri de Sants de Barcelona, arran del desallotjament de Can Vies, totes les protestes que hi va haver, i sobretot no, per denunciar aquest model econòmic especulatiu i volcat en el turisme, que no només passa a Barcelona, que és una tònica general que s'està vivint en moltes ciutats grans d'Europa. Ara us explicaran ells una mica més en detall. Hola a tothom, jo sóc en Franz. Bueno, en primer lloc, òbviament, agrair a la gent que s'ha currat aquest acte i a tots els altres ponents que han vingut aquí també. Tota la nostra solidaritat amb vosaltres, òbviament, com no podia ser d'una altra manera. I res, nosaltres, com que som dos, també ens hem partit la nostra intervenció, o sigui que no parlaré gaire. Bueno, bàsicament, explicaré una miqueta molt per sobre que era Can Vies. També em fa una mica de cosa dir-ho, perquè tenint gent de Can Vies aquí fa de mal dir que ho expliqui jo. Resumiré una mica també què va passar aquella setmana de mobilitzacions i ja, doncs, per acabar, una reflexió general que concorda perfectament amb el que han anat dient sobre el fenomen de la repressió, no? Bueno, Can Vies, com ha dit la Júlia, era un espai que està al cor del barri de Sants, que es va ocupar l'any 1997, o sigui que ja porta una bona colla d'anys funcionant, i més que durarà. Que diguéssim que va esdevenir com un referent, no?, dels centres autogestionats a Barcelona, doncs per la implicació que tenia el veïnat en aquest centre, per la multitud de grups polítics, de col·lectius autogestionats que han nascut allà i han crescut allà, i per tant, en definitiva, representava, diguéssim, com un model alternatiu a el que s'estava plantejant a Barcelona i a totes les ciutats i, bueno, i pobles i barris d'Europa, no? En aquest aspecte l'Adrià després ja aprofundirà una miqueta més, però bàsicament cal tenir clar això, que Can Vies havia esdevingut una icona del model alternatiu que es plantejava per la Barcelona marca, la Barcelona ciutat aparador que s'estava gestant i que avui en dia encara està en ple procés d'expansió, no? I per tant, diguéssim que era, doncs, com un perill, no?, per les èlits i per tot el poder que està intentant privatitzar aquest espai públic. Aleshores, Can Vies, a més, la seva ubicació, no sé si coneixeu el barri de Sants, estava al costat del calaix de la Vergonya, que era una zona on s'hi estava plantejant un pla d'urbanització que volia, diguéssim, canviar tota aquella zona perquè buscava una revalorització dels terrenys i tot això. I a més, això s'ha de connectar amb una reivindicació veïnal que portava molts anys existint, que és que reivindicaven el soterrament del calaix de la Vergonya, que bàsicament és que per allà sota passen les vies del metro, no?, i del tren, i els veïns el que reivindicaven és, pues, soterrar-ho. No sé si esteu al cas del que està passant a Múrcia ara també, on hi ha una repressió molt forta perquè estan reivindicant el soterrament de les vies del tren, doncs més o menys el mateix, no? I el que plantejava aquest pla d'urbanització, a més de tirar Can Vies a terra, era que en el lloc on estava Can Vies, en lloc de soterrar el calaix de la Vergonya, fer-hi com una escala perquè els veïns, en lloc de fer una volta de 40 metres, poguessin pujar per sobre i tornessin a baixar. O sigui, que es passaven pel forro les reivindicacions de Can Vies i les reivindicacions del conjunt del veïnat del barri de Sants, no? Aleshores, en aquest context del pla urbanístic, i amb un procés judicial que ja feia anys que durava i tal, es va aprovar el desallotjament amb el posterior enderrocament de Can Vies, etcètera, etcètera. I aleshores el col·lectiu de Can Vies, l'Assemblea de Can Vies, va iniciar negociacions amb l'Ajuntament, no? Unes negociacions marcades, òbviament, per la desconfiança amb l'Ajuntament, perquè ja altres vegades havia iniciat aquestes negociacions amb altres col·lectius que havien acabat amb una punyalada trapera, i a més les alternatives que es proposava la gent de Can Vies no eren ni fiables ni vàlides per seguir amb el model de gestió que Can Vies proposava i defensava, no? Per tant, les negociacions es van trencar i diguéssim que aleshores és quan es va procedir al desallotjament, que a més cal tenir en compte que va ser un desallotjament que es va produir justament un dia després de les eleccions europees. Cadascú que tregui les seves pròpies conclusions, no? No es va fer abans, sinó que es va fer just el dia després, perquè no afectés en els resultats. Doncs això, les negociacions es van trencar, va començar, diguéssim que el dilluns 26 de maig del 2014 va començar el desallotjament. Aquell matí mateix ja va haver-hi la primera concentració davant de Can Vies, potser recordeu la foto del David Fernández de peu plantant cara als Mossos.
ja diguéssim que és on va començar tot, on va començar aquella setmana de mobilitzacions realment massives que van tenir una resposta també massiva per part dels Mossos, diguéssim, es va militaritzar el barri de Sants. I bé, diguéssim que la progressió de les protestes aquella setmana doncs, va ser doncs, això, progressiva, va ser increixendo, no? El dilluns, potser recordeu l'estampa aquella de la, com es diu, de l'excavadora cremant allà al pati de Can Vies, que ara se l'ha rebatejat, no, a la plaça de l'excavadora, no? Em sona? Popularment, diguéssim. I això. I en aquest sentit, crec que va ser aquell mateix dia que per tot el context de repressió que estem patint ara, que estan entrant a impremtes, estan notificant a mitjans i tal perquè no facin difusió del referèndum, etc., mencionar que aquell dia els Mossos, no la Policia Nacional ni la Guàrdia Civil, van irrompre a la seu de la Directa i de la Ciutat Invisible i no piquen a la porta i donen una notificació, sinó trencant els vidres i entrant a la redacció de la Directa, pues, recordant-nos una mica els fets més foscos de quan van assaltar la redacció del Cucut. Ja fa molts anys. O sigui que només mencionar això perquè a vegades se'ns oblida, no? Que la repressió que ara està en boca de tothom i que l'hem de denunciar i que hem d'estar totes i tots allà per plantar cara i tal, cert? Però que, com han dit per aquí, no és un fenomen aïllat, no és un fenomen nou. Els que portem molts anys partint-nos la cara als moviments socials sabem que ve de lluny i sabem quin objectiu té. I bueno, no està de més anar recordant, no? Fer una mica de memòria que aquells dies doncs, també passava coses similars a les que estan passant ara, no? I res, doncs això, al final crec que les protestes de Camilles van saldar amb uns 80 detinguts, la majoria al voltant, una miqueta més crec, la majoria de judicis ja han tingut lloc, molt poquets han acabat amb absolució i la majoria de judicis segueixen el mateix patró, no? És la paraula dels Mossos contra la paraula dels encausats i el jutge doncs, i jutgesses acostumen a posar per davant la presumpció de veracitat dels policies, que no tenen absolutament cap prova, enfront de la versió dels encausats, no? I res, ja està, la petita reflexió sobre la repressió que més o menys ja l'he dit, que és un fenomen sistemàtic que busca acallar qualsevol moviment contestatari que intenti posar pals a les rodes a, diguéssim, al procés capitalista que estem vivint, que busca sempre privatitzar l'espai públic, les nostres vides, acabar amb els serveis públics, etc, etc. Ho vam viure a les vagues generals, ho vivim en qualsevol centre social arreu del país, ho viuen de manera exagerada a Euskal Herria, i ens va tocar viure a nosaltres també i a tots els 80 detinguts de Can Vies. I res, crec que bàsicament era això. I ara pues, li tocaria xerrar a l'Adrià. Bé, nosaltres, o sigui, quan hem anat fent xerrades a diversos llocs, intentem, o sigui, explicar per una banda el nostre cas i el que era Can Vies i el que va ser doncs, tota aquella setmana mobilitzacions amb diversos elements, vull dir, el Frans no ho hem parlat, però vull dir, també he comentat doncs, que el dissabte, a l'última mobilització, un centenar de persones van ser encapsulades al centre de Barcelona pels Mossos i només els deixaven sortir si es podien fer, si els deixaven fer fotografies amb els bufs, les bufandes i les caputxes per després comparar un fotos que hi havia i, per tant, vulneraven la presumpció d'innocència a tota aquella gent que s'estava manifestant. Dir també que moltes persones, quan van ser detingudes, els seus mòbils, que estaven requisats pels Mossos, van ser oberts i tafanejats, i tot segons un seguit de patrons que es van donar i que per tant, bueno, que la Policia Nacional tampoc està fent ara res que no ve fent anys als Mossos, i per tant, canvia la bandera, però els patrons de conducta acaben ser els mateixos. I llavors, bé, també intentem explicar una mica, o sigui, anar una miqueta més enllà, doncs no només parlar d'això, sinó parlar una miqueta que el que està passant a Barcelona actualment, el que va passar el 2014, ja és una cosa que venia de lluny, és una transformació de la ciutat que també lliga perfectament amb tots els debats que han sorgit als mitjans de comunicació aquest estiu sobre el model de turisme, el model de ciutat, el servei de qui es posa doncs, a la ciutat. I llavors bé, el que nosaltres venim analitzant una mica és el fet doncs, que en una era postindustrial i arran de la crisi econòmica els grans fons d'inversió estan buscant nous espais on invertir i on poder continuar obtenint un guany econòmic i això a dia d'avui a l'Europa Occidental és el sector serveis i és aquí on han anat. I llavors la gran transformació que està patint doncs,
Barcelona, en aquest cas, perquè és el més paradigmàtic que tenim aquí a proper, però que després potser podríem parlar una miqueta també de Reus, que alguns elements, si bé en molt més petita escala, també es poden trobar, i que bé, en el cas de Barcelona, doncs, el cas més exemplar és el barri de Gràcia, que ja fa molts anys que es va transformar i es va posar al servei de tots aquests capitals i que està expulsant el jovent, està expulsant les seves classes populars. Tenim un barri que històricament era de les classes populars a un barri que avui en dia és per hipsters, classe mitjana, turistes i gent amb més nivell econòmic, i si mirem els negocis que hi ha, la petita botiga de tota la vida ja no existeix i en lloc d'això hi ha grans cadenes. I llavors això que havia passat històricament a aquest barri o a Ciutat Vella, a dia d'avui ha saltat, aquest estiu ha saltat tots els mitjans de comunicació perquè s'està extenent a la resta de la ciutat. O sigui, el barri de Sants, això, tot això està arribant, el barri de Poblenou ha arribat, i llavors que ha agreujat també per tots els nous hotels que s'estan obrint i tot el tema d'Airbnb i els pisos il·legals, però jo entenc que la lluita de Can Vies no es pot treure de tot aquest context de transformació. A cap i a la fi, el barri de Sants, com pots convertir-lo, com pots fer-lo que sigui un gran negoci per tots aquests fons d'inversió si al mig, just al mig del barri de Sants, al cor, tens una casa ocupa que te l'està liant part de cada dos per tres i que te toca els nassos cada cop que planteges unes polítiques o que et qüestiona constantment a quin model de ciutat i de país tens o vols, i per tant tu no pots engegar, doncs, o donar peu a tota aquesta transformació si abans no fas fora i desacredites i criminalitzes aquells que t'estan tocant la moral. I per tant era necessari, entenem, doncs, expulsar Can Vies. O ha estat Can Vies com tota la ràtzia que hi ha hagut contra totes les cases ocupades, que en els últims temps, si mirem 5 anys enrere, n'hi havia moltíssimes més que les que hi ha actualment arreu de Catalunya o arreu dels països catalans, i a dia d'avui poques en queden en comparació amb el que hi havia abans. Llavors això també s'ha d'entendre com abans hi havia més permissivitat potser que no passa en l'actualitat. Això per una banda. Llavors bé, clarament, doncs, el tema del turisme i la ciutat com un aparador de cara a nivell internacional, perquè si tu el que vols és obtenir guanys i un benefici econòmic a través del sector serveis, quanta més gent hi tinguis, per tant, quants més clients tinguis, més benefici pots obtenir, i si una ciutat té 1 milió d'habitants, obtindràs un benefici. Si a aquesta ciutat li passen 16 milions d'habitants, doncs el benefici ho pots ampliar. Per tant, t'interessa que hi hagi moltíssima més gent. Llavors, en aquest sentit, l'aposta pel model turístic per sobre dels interessos de la població. Llavors, en aquest sentit, i aquí jo crec que és la part potser més interessant, perquè al cap i a la fi, aquí a Reus, parlar de les mobilitzacions de Barcelona s'ha de fer, però el context que tenim és molt diferent, el nivell de repressió és molt diferent, el nivell de lluita o la mateixa forma d'entendre la lluita és diferent, llavors cal aterrar en el nostre context local i a partir d'aquí analitzar el que tenim. I el que aquí a Reus, doncs, podem veure i que podem establir certs paral·lelismes amb la transformació que està patint tant Barcelona com les grans ciutats és, per una banda, la privatització de l'espai públic, amb el paradigma de, si mirem en els últims 3 anys, la plaça del Castell o la plaça de les Peixateries Velles, on ja no es poden fer gairebé cap acte. Si us mireu, les Peixateries Velles, on històricament s'havien fet els concerts o moltes festes en aquesta ciutat, avui en dia no s'hi pot fer res, excepte si ets amic d'algú i llavors, ui, pots fer un vermut electrònic, quan a la resta de col·lectius se'ns prohibeix. Llavors, coses, veure a qui està a disposició de l'espai i que, per tant, les mesures de seguretat que se'ns argumenten són molt relatives, sinó que hi ha un interès polític al darrere. Però, per la contra, tenim la plaça de la Farinera, una plaça que a base de mobilització popular s'ha pogut guanyar i recuperar i poder fer actes. I trobar un equilibri entre un espai, entre una gestió empresarial i un espai més popular. Llavors, bé, veiem que, com a mínim, si bé hi ha una transformació, hi ha lluita. L'altra banda és que, i això haurem de veure com segurament evoluciona els propers anys, tot el tema d'Airbnb i dels turismes, si Barcelona aconsegueix guanyar la batalla d'Airbnb i collar-lo, que és el que s'està intentant,
a veure què passa si aquest model no arriba a altres ciutats més petites i, per tant, tot aquest turisme que Barcelona no pot assumir, si no es dispersa pel territori i les petites ciutats pateixen aquesta transformació. També estaria bé que l'Ajuntament aquí a Reus no facilita l'evolució del lloguer dels pisos, per tant, costa molt veure si hi ha una gentrificació en alguns barris, a més petita escala, però també seria interessant analitzar en aquest sentit. L'altre és els nous hotels que s'estan construint, que es volen construir. Al costat del Pallol hi ha un solar enorme que hi ha d'anar un monstre hotel. Llavors, és interessant veure com tots aquests elements de ciutat aparador a poc aquí s'estan desenvolupant. I l'altre, i per mi és cabdal i que ho agafa tot, és quin relat de ciutat vols. En el cas de Barcelona hi ha un relat de ciutat molt clar que passa per la figura d'Antoni Gaudí, tots els seus monuments i tota l'explotació econòmica que pots fer a través del turisme. I aquí a Reus jo crec que més o menys ho podem tenir i és el que el govern convergent està intentant impulsar, tot i que jo crec que no tenen cap gran intel·lectual darrere, sinó que ho van fent una mica en plan perquè s'està fent a tot arreu. Però si mirem el tema del capital cultural, que a dia d'avui s'està mirant, si mirem els seus documents, que és un discurs ideològic el que estan venent a nivell turístic, veiem com en un document de presentació del capital cultural tens 16 pàgines on se't menciona 9 vegades Antoni Gaudí com a gran referent de la ciutat, tot i que aquí no hi ha cap monument ni res d'Antoni Gaudí, però és igual. Veiem com se menciona grans figures de la història, com pot ser el Prim, com pot ser el Fortuny, o altres, o arribant inclús a mencionar Andreu Buenafuente, que em sembla molt bé, una persona rellevant i tot mediàticament, però veus com el relat que s'està fent de la ciutat és ideològic perquè grans figures com pot ser García Oliver o Joan Montseny no es mencionen. Per tant, els convergents estan posant les seves figures damunt del tauler i estan fent la seva explotació i el seu model de ciutat i cap i a la fi el que volen és potenciar marca per poder explotar aquest servei. També ho diuen, el creixement econòmic, la recuperació de la crisi de Reus passarà per sector serveis i sector turisme. Per tant, més precarietat per tots els treballadors. Llavors, en aquest sentit, i aquest jo crec que és la gran lligam que hi ha amb la ciutat de Barcelona, que és el relat de ciutat. I a Barcelona l'està guanyant els grans capitals, i la burgesia, i aquí Reus també ens l'estan guanyant. Llavors, aquest simple relat i aquesta forma d'entendre la ciutat no és de ser un element clau en la lluita de classes i en el servei de qui posem les nostres poblacions i la nostra ciutat. I bé, ja està. Gràcies per haver vingut aquí. És que explicar tot el tema de canvies al final, bueno, és una mica avorrit perquè tots ho vam veure per TV3. Llavors, és millor treure altres elements de debat i entendre què ha estat passant aquests últims 3 anys i mig des de que va passar tot allò a el que ha passat aquest estiu.